Avui us expliquem com preparem la sèpia amb faves i pèsols. Per preparar aquest plat per unes 4 persones necessitem uns 350 grams de sèpia, 250 grams de faves desgranades i 250 grams de pèsols, un manat d'alls tendres, 2 cebes de figueres. D'herbes farem servir julivert, menta i una mica de llor, oli d'oliva verge extra, sal, pebre, aigua mineral o filtrada, mitja copa de Pedro Ximénez i mitja de vi ranci. En cas que compreu les faves sense desgranar, feu amb guants i evitareu que els dits us quedin bruts. Comencem netejant la sèpia, la tallem a trossos petits i reservem la melsa. Pelem les cebes i els alls, els piquem i reservem. Preparem un ramet d'herbes amb la menta, julivert i una punta de la fulla de llor. I ja ho tenim tot a punt. Ja podem començar a coure la sèpia. Per fer-ho, la posarem en fred en una cassola. La melsa la reservem. La cobrim amb aigua i afegim un bon raig d'oli. Encenem el foc i la deixem coure a foc mitjà uns 12 minuts, fins que s'evapori l'aigua. El temps de cocció varia una mica en funció del gruix de la sèpia. Si cal, podeu afegir una mica més d'aigua. Quan la tinguem cuita, afegim la ceba picada, els alls tendres i el ramet d'herbes. Ho remenem una mica, afegim la sal i ho deixem coure uns 5 minuts. No ha de quedar ros, només ho sofregim lleugerament. En aquest punt afegim la melsa de la sèpia. En cas que durant la cocció ens quedi massa sec, sempre podem afegir una miqueta d'aigua. A continuació afegim les faves, els pèsols, el xerès i el vi ranci. Salem i ho deixem coure a foc mig amb la cassola tapada uns 12 minuts. De tant en tant sacsegem la cassola i ja ho tenim llest. Un platillo de temporada boníssim, i si el deixem reposar encara és més bo. No marxeu sense deixar-nos un like o un comentari i subscriviu-vos, així rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.